començarem amb Àfrica, és el tercer tall de l'àlbum, i bueno, és un tema que li tenim molta estima, i bueno, la gent sembla que també, no?, li està arribant molt, i s'agraeix, la veritat és que s'agraeix, algú que sembla tan aliè, no?, potser, com és el aparentment, per en general, per la nostra societat, que és Àfrica, i en realitat no. Tan proper que és. Sí, està res, a pocs quilòmetres, no? Però culturalment i de més sembla que queda molt lluny, i la cançó tracta d'això, no? De la relació que hi ha a nivell cultural i filosòfic i de tot tipus amb el continent, no? Que al cap i a la fi, com a espècie, tots venim d'allà. Mm. I bueno, és una mica el reconeixement al continent i a la seva gent, sobretot. Molt bé, sí, que... doncs quan vulguem. Va, sí. Civilization. Badu badu du baje.
civilization.